amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Hola, em dic Jordi Méndez, la meva professió és peixater, però una de les meves aficions des de fa qüestió d'uns 7 anys és el col·leccionisme de militària i m'he volgut especialitzar una mica en cascos. Els meus inicis, de totes maneres, varen ser... vaig començar amb soldadors de gasolina, d'aquests antics que es feien servir els llauners, però bueno, em vaig donar compte de que m'avorria bastant i després, un dia, en una fira d'aquí de Girona, la fira de Banyoles, la fira del Cop d'Ull, vaig descobrir aquestes dues dagues. Són dues dagues alemanyes dels trajes dels uniformes de passeig, que una és dels SS, de l'any 36, i una altra és dels SA, que eren dos grups alemanys de l'època. Vull dir, però a partir d'aquí vaig començar a tindre pues, aquesta afició per el material de militar. Després vaig començar a adquirir pues, diferents cascos perquè era el que més em llamava l'atenció. Per exemple, pues, no sé, mireu, aquí tinc el casc de l'Africa Corps. Veieu, com podeu veure, està una miqueta malmès perquè vull dir, les condicions del desert eren bastant dures i bueno, està una mica repintat de segons a quins llocs, però bueno, es conserva amb tota la seva naturalitat. Després bueno, vaig tenir el casc de la Wehrmacht, cascos més usuals dels soldats. Després, com a curiositat, també tinc un casc de Primera Guerra Mundial. Bueno, bé, aquest cas no és ben bé meu, és d'un amic nostre que ens l'ha deixat per aquest reportatge, que és un cas de Primera Guerra Mundial, que segurament la persona que el portava ja no està aquí entre nosaltres en aquests moments, perquè segurament, si veieu aquest forat, possiblement deuria ser un soldat d'infanteria que quan deuria saltar alguna trinxera al mig de la guerra li deurien disparar algun tret que li deuria entrar per aquí sota. Així es veieu el forat que hi ha aquí. Aquest és com a curiositat. Després tenim el casc rus, que també el varen fer servir durant tota la guerra els russos, a part de les xapques, que eren els gorros aquells de pèl. I aquí també tenim el casc americà, també Segona Guerra. També es veu que està bastant espatllat. Vull dir, sempre procurem de mantindre'ls amb els colors originals. Totes les peces al màxim que puguem originals i els colors originals. Thank you.
Bé, aquí també, com podeu veure, aquí també tinc el típic casc anglès, és el tipus palangana, que li deien ells, la palangana. Aquest és el que van utilitzar també durant tota la guerra, tant a Europa com a Àfrica. Els tons africans per això eren d'un color una miqueta més claret. Aquí també tinc, és un casc francès d'artilleria de Primera Guerra Mundial. Aquest també ha rebut el seu d'allòs, tot i que conserva molt bé el seu estat original de pintura i de correatges. Aquest és un salakoff italià que el varen utilitzar a la invasió de Líbia durant la Segona Guerra Mundial, els italians. I aquestes són unes ulleres també del desert per protegir-se tant de la sorra com del sol. Aquí també tenim un casc de carrista que tant feien servir els motoristes com el personal que anava dins dels tancs. I aquí també tenim un altre casc també de Primera Guerra Mundial, però una miqueta més atropellat que l'altre, però també són colors originals. Bé, aquí també tenim, és un telèfon de la Guerra Civil nostra, que era el telèfon que varen portar els italians per ajudar amb els nacionals, les tropes nacionals d'en Franco. Aquí, com podeu veure, els noms són en italià. Ho feien servir, és un telèfon de campanya. Anava amb una bateria per darrere i amb una manivela aquí al cantó. Després, aquí, bueno, era per enviar les senyals. Això era perquè una persona que estigués al costat del que parlava pogués escoltar. I bueno, aquí hi ha els endolls per endollar els diferents sistemes que tenien. També, com a curiositat, tenim aquí un casc dels bombers d'Olot del 1800. És un casc que, bé, el vaig haver de restaurar una miqueta perquè estava molt malmès, estava molt, molt pelat, molt recremat, i el vaig haver de netejar bé i, bueno, i amb paciència he pogut aconseguir que estigui una miqueta més decent. També en tenim un altre, dels bombers d'Olot, que aquest és dels anys 60. També és un casc molt maco i suposo que, bueno, que no en deuen pas córrer gaires com aquests. Després també tenim aquí, és una màscara de gas que utilitzaven també els alemanys. Utilitzaven en cas de que els hi tiressin gasos. Però vull dir, aquí dins hi ha el que era el filtre. Hi havia les proteccions de la ullera de la màscara, que tot això encara també està en alemany. Eren recanvis, perquè si eren àcids molt forts els hi, després no veurien res amb les ulleres. I això és pròpiament dit la màscara. Aquí es collava, això s'ho lligaven al voltant del cap i aquí lligaven el filtre. I és els vidres, aquests són els vidres que canviaven ells d'allà. Bé, com podeu veure també m'agraden molt els uniformes. Sempre he procurat que quan en trobo un, que me vagi almenys, que me vagi bé de mida a mi. En aquest cas porto el traje de l'uniforme de desembarc a Normandia. Com podeu veure, aquí porto la insígnia de les tropes aerotransportades, l'Airborne. Aquest era un uniforme d'un sergent primer i després, bueno, anaven avillats amb les trinxes, cinturon, porta municions, pistola i després des de les botes fins a les polaines, vull dir, era tot un uniforme complet. Thank you.
dic Antoni Sala i em dedico al tèxtil. I tenim la gran afició doncs, als cotxes antics. D'aquests en tenim uns 40 aproximadament, però d'aquests 40 podria haver una tercera part, que són cotxes restaurats, bastant ben restaurats. Després hi ha una tercera part que no estan restaurats d'imatge, però sí que estan restaurats mecànicament, el qual funcionen bé. I després hi ha una tercera part que aquests en tenim per tota la vida d'anar restaurant. O sigui que són una sèrie de peces que, bueno, que amb el temps doncs, es poden tornar a fer viure, a donar-los vida, però de moment hem d'anar esperant. Aquí jo estic assentat amb un Amílcar de l'any 1922, que és un cotxe que, com podeu veure, és bastant curiós per la seva forma que té, ja que de darrere fa ben bé la forma d'una piragua. Després té, doncs, una de les coses també curioses, és que com que és tan estret, doncs al lloc del conductor només hi cap una sola persona, i després al costat serveix per pas per anar en el seient de darrere, que també és per una altra persona. Aquest cotxe és un d'aquests cotxes que estan per funcionar, o sigui que funcionen bé, però que en canvi se'ls hauria de fer l'acabat final. No? Un cotxe que funciona molt bé, és un cotxe que té una velocitat punta que pot arribar a més de 100 per hora, que siguent un cotxe tan antic doncs és ja bastant curiós. Era un cotxe que no és ben bé un cotxe de carreres, però sí que era un deportiu, com podeu veure. I en fi, doncs és un model doncs, poder del més curiós de la nostra col·lecció. Aquesta afició és una afició que ens va començar que ja la portava a sang de petit. Sempre ja, com tenia 2 o 3 anys, només m'agradaven doncs, els cotxes i la mecànica. Jo quan veia un tros de xatarra allà a la fàbrica dels meus pares, que hi havia unes cadenes i tal, doncs jo somiava en poder-los donar vida, que allò es pogués moure i que pogués funcionar. Aquesta il·lusió em va venir, doncs mira, de naixement. I tota la vida doncs, he tingut al cap doncs, els ferros d'aquest tipus, i anar-me a passejar i anar-hi a donar un vol. I aquesta és la cosa. I amb el temps, doncs, mira, molts anys he anat col·leccionant algunes coses que he anat trobant i mira, i sense donar-nos en compte, doncs n'hi ha una colla. Bueno, doncs aquest és el primer cotxe que vam tenir a la col·lecció, que ara fa 37 anys que el meu pare me'l va comprar. Ja era molt jove, ja tenia una gran afició als cotxes antics i sempre havia somiat en poder tenir uns cotxes d'aquests. I després de molt apretar, doncs me'l van comprar i vaig ser l'home més feliç del món. I el conservo doncs amb molta estima. Aquest és un Citroën 5 cavalls, que és un motor petitet, però és un cotxe que funciona perfectament bé i que pots anar per tot, això sí, a poc a poquet. És un cotxe que pot anar a 40 o 50
i a les pujades es posava 20. Però al final, un cotxe molt suau i que ens agrada molt. És dos places i, mira, i va molt bé. Després aquí hi ha un Ford T, que és de... Aquest és el més antic i és de 1914. Té tota la documentació original, i la gràcia és que té la matrícula, que és el número 138 de Girona, sense cap lletra darrere, fixeu-vos-hi bé. Després aquest, doncs mira, és el típic Ford de pedals, que el canvi de marxes, doncs poses una marxa, apretes un pedal i ja va en primera. I el que el deixes anar, doncs ja va en directe, i només té dues marxes. I bueno, doncs és un cotxe que funciona també molt perfectament bé, i fa uns 3 o 4 anys que el tenim. Una curiositat d'aquest cotxe, és un cotxe francès, un motosacotxe, una curiositat és la porta que té aquí dintre, que la persona és per anar darrere, hi havia una porta interior, que si m'acosteu la càmera la podrem veure. Veieu, aquí, el curiós és que hi havia una porta, que la persona entrava per aquesta porta, després tirava l'assento endavant, i després hi havia una altra porta per poder passar les persones cap darrere. O sigui, això de la porta interior és una cosa que s'ha vist molt poques vegades amb un cotxe, era una cosa com una curiositat. Ara ja veieu que està tot en estat deplorable, però mecànicament funciona a la perfecció. Bueno, aquests cotxes són tan justos que s'hauria de poder fer, que sembla que s'hauria d'haver fet un curset per poder baixar. Aquí una de les facetes de la meva afició és doncs la xatarra. M'agrada molt la xatarra i ens agrada molt, ens encanta un cotxe, per exemple, que hagi estat parat 30 o 40 anys en un racó de paller o en una barraca, no? I aquests cotxes doncs puguem-hi passejar doncs tal com estan, fer-los funcionar mecànicament i deixar-los doncs, mira, esparracats i així, és tal com eren, no? Després aquest cotxe és un cotxe Ariès, és francès, una marca molt poc coneguda, i una de les particulars que té, a part de la seva forma estranya, doncs és que té un motor que sembla ben bé que sigui un motor de cap per avall, no? O sigui, qualsevol mecànic que es mirés aquest motor veuria que el cigonyal doncs és a dalt en vez de ser baix, allà on va la maneta, no? I veieu que està tot en estat deplorable, però bueno, mira, té el seu encant, Vull dir que no és allò d'anar amb un cotxe doncs acabat de restaurar, I sembla que han donat en ressuscitat doncs una cosa que estava totalment morta, Aquest cotxe que estem anant és un Rolls-Royce, un Phantom 3 de 1937. Aquest cotxe fa uns 4 anys que el vàrem comprar sense restaurar i es va fer tota la restauració, la vam fer nosaltres. Té una suavitat que és impressionant, és pròpia d'un Rolls. És un cotxe que pràcticament no té mai cap avaria i que funciona el que es diu com un rellotge. I té una sèrie de prestacions, com per exemple tècnicament pot anar a 155 km per hora. Un dels motius pels quals té tanta suavitat és perquè és un motor de 12 cilindres, que el portaven doncs, un motor molt similar o pràcticament igual als avions Spitfire anglesos. We'll be right back.
amb el suport de la Generalitat de Catalunya.